intentaré explicar-ho en 3 minuts sense semblar un d'aquells anuncis que parla molt ràpid i no s'entén res de res. Ho intentaré. Com us ha dit l'Albert, vinc de l'escola Puig de les Cadiretes, és un centre d'alta complexitat. Abans érem màxima, ara es veu que som alta, amb ampliació horària. Fem sisena hora. Ups. El nostre projecte es diu Ampliem les nostres eines. Per què? Perquè del que es tracta és que hem cercat eines tecnològiques que ens acompanyin en una innovació que ja estem duent a terme en el centre. Hem buscat quines eines necessitem per poder fer aquesta innovació que nosaltres tenim dissenyades. Per dissenyar aquest projecte ens hem basat sobretot en dos principis bàsics. Un, la transversalitat. Ha d'estar a tots els àmbits. No pot ser allò que fas aquella hora amb aquell profe que en sap molt, en aquella aula, en aquella hora. No, ha d'estar present o disponible a tota hora i per tots els àmbits. Segon punt, ha de ser universal. Ha de ser per tots els alumnes. Com han comentat els meus companys, ha de ser una eina d'integració. Ha de ser realment una inclusió de tot l'alumnat. Hem agafat totes aquestes eines que us deia, que complementen i amplien les que ja tenim. No estem renunciant a àbacs, compassos, diccionaris. Estem anant més enllà. Per què? Perquè aquestes noves tecnologies ens aporten tot un seguit de habilitats, destreses, beneficis, que són a lleig, es veu perquè és una mica així com de negocis, que són bàsics per adquirir pel segle XXI. Per exemple, la descomposició de problemes, que una criatura vegi un problema així de gros i sigui capaç de fer-ne trossets petits, problemes més assumibles. El reconeixement de patrons, allò que vaig fer l'altre dia, vols dir que no ho podria aplicar en aquest nou repte que se m'ha proposat? El treball cooperatiu, etcètera. En teniu aquí una llista eterna. I la motivació, la predisposició de l'alumnat vers l'aprenentatge, quan tu els hi planteges aquestes eines, és que no té punt de comparació. Com ho hem fet? Aprenentatge mòbil hem fet. A infantil hem creat un racó digital en què tenen una tauleta, un ordinador de sobretaula, encara existeixen, i van allà a practicar tot un seguit d'estratègies. A primària, en lloc d'això, hem creat un parc de tauletes per cada cicle. Tenen més o menys un horari establert, perquè no sigui que el de primer A ho vol i al mateix temps el de segon B ho està fent servir, però és totalment elàstic, totalment movible. Si tu el necessites, agafa-ho. I tenim un directori d'apps, un llistat, perquè aquells mestres que diguin vaig perduts, què podria fer? Tens un llistat d'apps amb indicacions per edats i matèries, en què ens hem basat sobretot en les recomanacions de Toolbox, perquè és que és una eina que, si no la coneixeu, l'heu de conèixer. M'agrada molt la fotografia aquesta perquè és el que us deia, no abandonem l'àbac. L'àbac ens acompanya tot arreu, però hi ha la tauleta que fa companyia. La programació i la robòtica. Teniu aquí la seqüenciació de com ho hem fet, quins robots fem servir des d'educació infantil fins que acaben sisè, i quins programes o eines, com la Robot Turtles, que de fet és un joc de taula, fent servir per aprendre el llenguatge de programació. Tot això és possible, a part de perquè tenim un gran equip, gràcies a un projecte anomenat Llagostera 3.0, que ve de l'Ajuntament de Llagostera i que comporta, a part de tot aquest tipus de maquinària, d'eines, etc., una formació per a tota la ciutadania, un centre de recursos obert a tota la ciutadania, de manera que tu pots anar-hi amb el teu fill, el teu net, qui sigui, i que et puguis aprendre, a gestionar, a fer servir, etc., tot allò que t'està explicant que està fent a la seva escola. Res més, espero haver-ho fet a dins del temps. Moltes gràcies.